Les històries de por de la Masha. Ah, vosaltres ho teniu claríssim, oi? Dieu, oh, els monstres són espantosos, són malsons monstruosos. Ah, ens fan moltíssima por. Però, de fet, ningú els ha vist mai a la vida real. Ara bé, un noi en va veure un. Us explicaré què li va passar. El conte autèntic i terrorífic... Una vegada... ...sobre els monstres i... Era un lloc abandonat. ...els qui els tenen por. Una antiga fàbrica de tractors. Resulta que el noi havia perdut la pala del tractor de joguina. I va pensar que potser en podria trobar una en aquella fàbrica. Un dia, després de fer la migdiada, quan no el veia cap gran, se'n va anar cap a la fàbrica. Es va enfilar a la tanca i va veure davant seu un edifici que estava en ruïnes. Tenia les xemeneies trencades i els vidres de les finestres estaven fets miques. Els llums estaven apagats, menys el d'una finestra petita, dalt d'una torre tronada, que tenia un únic llum encès. El noi va pujar a la torre. I allà, a l'habitació, davant d'una taula amb un mirall, va veure un monstre espantós, assegut tan tranquil. Tenia una cabellera enorme. Es mirava al mirall i es posava pintallavis, amb un corró de pintar. Només hi ha una paraula per descriure'l. Era horrorós. De l'ensurt, el noi va tenir singlot. Es va sentir tant, amb tot aquell silenci, que el monstre va tenir un calfred i li va caure el corró dins la gola. El noi, mort de por, va baixar les escales corrents i va caure. I, sense saber com, va anar a parar un soterrani humit. Va mirar al voltant i... Ai, mareta! Asseguts en unes capses, l'un davant de l'altre, hi havia dos monstres. I al costat mateix hi havia un home sense afaitar amb uns pantalons de peto. Hi havia una bobina de fusta per cables i la feien servir de taula per jugar. Quins cops que hi donaven! De sobte, un dels monstres, el que estava cobert d'escates i tenia cap de lluç i cua de ser, va donar un cop a la taula i va cridar... Tanco! L'altre monstre, que tenia una mena de trompa damunt l'espatlla, va començar a fer unes rialletes tan fastigoses que al noi se li van posar els pèls de punta, com si tingués escarbats a l'esquena. Els monstres van agafar l'home i li van començar a donar cops al front. El noi, que estava mort de por, va sortir del soterrani i es va trobar... en un taller. Tot estava en silenci. S'estava fent fosc. Però al fons se sentia com degotava una aixeta o una cosa així. Llavors, de sobte, al centre del taller va veure un tron cobert de calaveres i ossos. Hi havia un rei assegut. Tenia una closca com de tortuga i amb les urpes agafava una espasa làser. Va veure el noi i la seva espantosa cara verda va fer un gest de ràbia. De sobte, es van encendre els llums. I una veu fina i aguda em va cridar... Tallem, tallem, tallem! Com és que ha aparegut un noi davant de la càmera? Marivana, t'he fet una pregunta! No puc filmar en aquestes condicions, que no ho veus! Fem un descans! Llavors van baixar la plataforma on hi havia la càmera i el monstre del tron va llançar l'espasa làser en un racó. Un altre descans? I han fet 150 preses! Resulta que filmaven una pel·lícula. El noi se'n va adonar quan l'home sense afaitar el va deixar a l'altra banda de la tanca. Tots els monstres eren actors. No eren de debò. Només feien veure que eren monstres. Per què jo, un cap de pardals, els hauria de tenir por, amics meus? De tots els monstres dels llibres i les pel·lícules, no n'hi ha ni un que sigui de debò. Tot és ficció. És fruit de la imaginació d'un creador. Si de debò voleu veure un monstre,
Agafeu una mosca i mireu-la amb una lupa.